El Servei de Salut ha realitzat durant l'estiu més de 700 actuacions de prospecció o tractament contra plagues en resposta a les peticions presentades per la ciutadania a través de canals oberts durant la campanya realitzada entre els mesos de maig i setembre. Des de l'Ajuntament han valorat molt positivament la col·laboració ciutadana, ja que la informació sobre l'existència de plagues permet fer una actuació ràpida i eficient. Molt positiu perquè hem aconseguit això, que la gent vegi el problema, el detecti i tingui aquest recurs de trucar-nos, de posar una instància, d'enviar un e-mail per poder avisar que allà tenim un focus. I així és una forma d'estar presents realment a tota la ciutat amb aquesta ajuda ciutadana. Amb l'arribada de l'estiu, el Servei de Salut intensifica el tractament que realitza durant tot l'any amb insecticides al clavegueram per tal de garantir l'espai públic lliure d'insectes. Nosaltres tenim un tractament sistemàtic durant tot l'any, però sí que és cert que durant l'estiu l'intensifiquem i molt perquè l'augment de les temperatures facilita que aquests insectes criïn i proliferin i es vegin més pels nostres carrers. Però sí que és un animal que durant tot l'any està present a la nostra ciutat i a totes i que s'ha de fer una campanya preventiva i després una intensificada. Llavors, el tractament sistemàtic el fem durant tot l'any. La campanya divulgativa va consistir en la col·locació de cartells en edificis municipals i comunitats de veïns i en la difusió de díptics informatius amb els canals establerts per rebre les peticions.